Bon dia tot el dia, benvinguts i benvingudes al Bar Trinquet, un podcast que traurà més capítols en vídeo, com el de Josep Nadal, sempre i quan es feu mecenes a l'aixeta. Mentrestant, continuarem amb l'àudio, tot i que últimament ja ens hem agarrat la faena de publicar xicotets extractes en vídeo. Aprofite també per a demanar-vos que ens seguiu en xarxes, que subscriviu en els canals on pugem cada programa, Spotify, YouTube i companyia. I el que parla ara mateixa, que sóc jo, i que està fent una miqueta de promoció, que ja tocava, és Ulisses Ortiz, i el que ara parlarà és Vicent. Això no, tocava ja una miqueta de fer promo. T'ha vist molt muntat en el mainstream del podcast, ¿no? Un poc de suscríbete. És triste de pedir, clar, però més triste és de robar. A més, tu ja saps que l'hostaleria és molt sacrificar, és molt esclava, i que en qualsevol moment tanquen. Sí. I després diuen, en el bon puesto que està, com pot ser que tanquen? Pues, a vegades passa, si la clientela no... Tu saps bé, Ulisses. Sí, un poc gelats, així. Estava pensant... El reel aquell que va... El reel no van fer ningú reel. La seccioneta aquella que van fer de l'ASMR, del fan de la gossa, no? Com estarà avui? Com estarà aquest fan? En este moment, en el moment en què estem gravant això... Teatres mal de caps. Igual avui té uns de més, no? Unes crítiques de més. Sí, però com aquell moment només havia passat lo de que van treure una segona data i ara està la cosa... Sí, havia pensat inclús fer-ne un segon, però... Està passant molt mal. Està passant mal. Però bé, nosaltres estem passant millor. Millor. De moment, hem anat al morlar, sempre. Exacte, i la idea és ara passar-ho encara millor. Encara millor, sí. Així que res, va de bo. Cavallers, agenolleu-vos, que és nostre déu, Paco Cabanes, el genovès. Això és una estrofa de l'himne regional, una versió de l'himno de la Comunitat Valenciana que va parodiar el nostre convidat d'avui i que va ser la primera obra que vaig escoltar d'ell. Supose que perdut pel YouTube de fa moltíssims anys. Per ahí estarà. I dic obra perquè la persona que ens visita no és només un cantant, és més que això, però supose que també menys. Si fos americà, segurament dirien d'ell que és un showman i qui l'ha vist actuar en directe ho sap. Ningú com ell per a mesclar música i humor, en la guitarra sempre al llom, al més pur estil dels trobadors i joglars medievals, que anaven pels pobles contant històries. I la pilota no anava a escapar del seu repertori, com hem vist en l'estrofeta en què començava aquesta presentació, i també en altres cançons, com per exemple la mítica Pililotaris. Estrofeta, la primera dedicada al més gran, amb qui anys després s'hauria per a cantar-li a cau d'orella una versió d'Angie de Rolling Stones, titulada Paco. Un moment del qual de segur que ens podrà contar alguna anècdota. Sí, això li preguntarem. Però la relació amb la pilota del nostre convidat va molt més enllà d'estos dos exemples. Els més assidus al trinquet el recordaran fent fotografies baix la corda amb una càmera soviètica i posat unes voltes de casc patrocinat per Pollos Planes i altres de gorro de palla, una espècie de Julio Cebolla analògic. De segur que la pilota avui serà més protagonista que altres dies. Però aquesta persona que està així asseguda avui al bar amb nosaltres ens podrà parlar de moltes més coses, ja que ha participat a revistes, a programes de televisió, ha fundat la Wikipedia pròpia dels valencians. Vaja, el que es podia considerar un autèntic figura mundial que porta per nom Toni de l'Hostal. Qui anava a dir que se'm podia eixir de mar a l'assut, que avui plouria i s'omouria un riu eixut. L'avises malparits ja havia passat i Sangonera estava de fartera en un reservat mentre bufava el ventorro i el monsó cauia a xorro i dua canyes i fang. Això sona increïble. Temazo. La veritat que escoltar música en cascos aixina... Toni, com estàs? Jo bé, i vosaltres? Mira, doncs no, estic a font. Estàs tan afònic de cantar... Canyes i fang. És que no mos han fet prou de Villimona i Cremaells. Mos haurien d'haver fet 3 o 4 Cremaells més, cada un. Sí, perquè vinguem d'esmorzar. Sí? Sempre que diguem que és la millor Bar Trinquet Experience. Sí. Ho han canviat de parròquia, eh? Sí. S'ha aparegut valoració de l'entrepà. Queda normal que aneu a Almena. A l'Almenar, al Xic, així al Pedal...
Pues mira, jo pedal. tenia d'això perquè m'ha demanat figateix i dic, hòstia, no sé si podran superar els del Mena, però estava molt bo també Estaven bons, l'entrepà de figateix. L'espai que el figatell té trampa, ara, per Retorna. xerrar. Jo tinc l'estómago de ferro. La betonera. Bé, Toni, el primer que demanem sempre als nostres convidats és que ens digues quin seria el teu pseudònim de pilotari. Quin te posaries? Que t'anunciares en partides. De primera partida. Ai, pues no ho sé, igual seria Llapissera, que era el malnom de la família de mon pare, que s'originà perquè un va ser alcalde franquista o falangista, no sé què, era superfascista. De fet, ahir la seva frase mítica era el que siga pobre que es muiga. Hòstia. I li diuen Llapissera perquè sempre anaven ell i un altre més baixet junts i li diuen, mira, apareixen Charlotte i Llapissera, que eren dos toreros còmics de l'època. Pues Llapissera. Llapissera, molt bé. És que, Molt clar, original. tu tens molts pseudònims, no? Has gastat en esta vida Sí. molts pseudònims. Quan faig porno soc Rocco Siffredi. Rocco. Rocco com els vàters, no? Bon exemple, bon exemple. I bé, seguim en les preguntes clàssiques. Sí, que hi preguntes posa Ulises, clàssiques. però continuem No, fent no, jo. les fas tu. La primera que fem sempre en Bar Trinquet és la teua relació amb el bar. El bar, pues, la meva relació del bar és així pues, de arrapa i fuig, no? Perquè jo no he sigut mai barero des dos d'estar ahí tota l'esprai i vinga a fer-se quinteig i tercieig i d'això, sinó que he anat més o menys pues, això, pues, a almorzar, sobretot, no? Que és ahí lo millor que se pot anar a fer al bar realment, saps? Perquè és ahí, pues, això, l'expressió màxima de Sí, sí. la classe obrera. L'epítome. Clar. Per exemple. Doncs bé, relació esmorzadora. Esmorzadora, més bé, sí. La segona pregunta, com que això és Bar Trinquet, és la relació amb el trinquet. Ai, doncs ja sí que la tinc més abandonada, perquè farà anys que no vaig, perquè clar, antes anava més i d'això que tenia més temps lliure, però ara, entre que en Alcúdia no tinguem trinquet i que és, pues, te n'has d'anar ahir a Guadassuar no mos deixen entrar als d'Alcúdia. Està prohibida Clar, l'entrada, que no? és que m'estàs enfrontat, era contra els que fe marca històricament. Entonces, clar, a Guadassuar no puc entrar, ja me n'ha d'anar, pues, jo què sé, lo més prop ja pues, és, a saber, me n'ha d'anar a la Safor o pa a València o d'això. Bueno, a Castelló, a lo millor. Però també fa poco pilota, sí, últimament. Sí, Quina llàstima, no? Però Conforme jo no... estàs contant el veig Sí. compungit. pues sí, Sí. el meu poble, mira. Ja. Jo el que vaig descobrir en la Valenciclopèdia és que el rival històric d'Alcúdia és Guadassuar i crec que posava de Carlet ni parlem. És com que no compta, És que no? Carlet és un poc com el Cira, és rival de tots. Damunt Carlet, Rival de tots. Carlet i Cullera, mira, és una cosa curiosa, Carlet i Cullera, que estan una a cada punta de la ribera, són els dos únics pobles del món conegut que fan l'arròs sofregit en la paella. Mira. Saps? Que és una cosa així apòcrifa I si els de més no ho pagana. fan, ho veuen mal, no? Clar. Com pot ser que no sofregiu És una l'arròs? qüestió d'extrems, no? Per això, ahí està, no sé, això s'hauria d'estudiar en alguna tesi doctoral o alguna cosa. Algú que ho Ho estudia, deixem- ho ho deixem llancem el Es globus queda sonda. votant la proposta. I bé, ja estan. Les preguntes clàssiques ja les Sí, tinguem, ja no? estaria. Bé, la relació amb la pilota més o menys ens has dit que està poc abandonada, però d'on et ve la relació, des de quan coneixes la pilota, des de quan t'interessa? Pues un poc de rebot, perquè ja t'he dit que en el meu poble era tot furgol i d'ahir no ixen, no? I clar, jo em vaig interessar perquè és una cosa així molt valenciana i dic, ostres, alguna vegada, de jove ja ho pensava, de fet quan estudiava la carrera d'això, que estava en el Politècnic, que jo feia teleco, ahir n'hi havia trinquet, i dic, no m'apuntaré ja a la pilota valenciana perquè feien classes d'això, n'hi havia un grup a veure el que era, però hasta que no vaig tindre 40 o 50 anys no me vaig aficionar, saps que vaig anar en els del bloc, entonces era el bloc encara de Carcaixent fent una excursió a Pelayo, que encara estava Arturo Tusson i mos l'ensenyà, el trinquet i d'això. El que era president del València? El fill, Ah, el fill. que era l'últim trinqueter clàssic antes de que se crompara el Pelayo, d'això, i feren el gastrotrinquet i la gastrocasa de putes i tot això. Tot és un gastro, Si li pones no? gastro a qualsevol cosa queda molt bé. tot no? millora, Sí, tot l'almorzar i el gastro. Sí. Entonces, això, a partir d'ahir, és la primera vegada que ni un trinquet, me penso jo, perquè, clar, havia vist alguna vegada fent partida de pilota però així de xirigota en festes en el poble, i res, i d'ahir en avant és quan me vaig aficionar i vaig començar a anar jo soles i tota la cantar, sí. Però clar, el fill il·lustre predilecte de l'Alcúdia, Bauset, Sí. que era molt aficionat a la pilota, no li va vindre per l'Alcúdia, no? L'afició, penso que li va vindre... Bueno, he estat mirant que era per un vuelo... De Porta, sí, crec que era. Sí, que hi juguen a llargues o no sé què, en aquella època. Vaja, que o en Galotxa, Alcúdia seria. poc. Per qui no el conega, Aquí. a
Bauset. Que ho busqui, Bueno, si veieu, no sé. Que el busquen a l'enciclopèdia. Bueno, qui era Bauset? Josep Lluís Bauset. Bauset era un clàssic, una llegenda viva. Ja veus perquè... Viva quan estava viva. Sí, sí, no, però se morien 102 anys, saps que ja és. Però encara que en Alcúdia no n'hi ha hagut afició n'hi ha hagut, vull dir, s'ha xuat com en tots els pobles en el carrer. De fet, xuaven contra la paret de l'església que li dien l'obra, en un carrer que fa Ballaeta, supon que pàgina tornaria la pilota més fàcil. Això està en el llibre de Rafa Tormo Borrera, està tot explicat. Sí. I entonces Bauset, és que nosaltres hem tingut els dos millors cronistes clàssics de la pilota valenciana, com han sigut Bauset en l'última època i Llorenç Millo en la primera, que és el que escrivia el llibre però clar, figures no n'hem tingut cap fins que així jo. En el meu TCM vaig clavar una frase d'estes, una cita al principi de Llorenç Millo. I què dia? Algo de les arrels, no me'n recorde. Que ell també era del gastro i del trinquet, era de les dos d'això. Bé, i com m'ha dit Vicent al principi, que li vas cantar a Paco Genovès, el més gran, aquella versió d'Angie, com va ser allò, com va sorgir, i com ho va rebre Toni i Paco. Molt bé, això va ser en Otos en l'any 2009, crec que va ser. Fèrem un sopar perquè en Cales Senyoretes... hòstia. Sí, de Joan Olivares i d'Assumpción. Ahir fem sopars temàtics i convidàvem algú i se feia un sopar i després se feia un concert o el que fora i un any diguérem, ostres, podríem convidar el Genovès i el convidàrem. Gràcies ahir a Tona i a Enric Morera i vingueren ell i la dona i li vaig cantar jo la cançó que va ser un poquet improvisar en aquell moment, no? Jo sabia que en la bibliografia seva de Toni Mollà ficava que la seva cançó preferida de Rolling Stones, que ell era molt fan, era Angie. Era la preferida, jo sabia que era fan, de fet el fill, el José també és fan. Els dos fills, Patxi també. El Patxi també. I li dic, hòstia, però li faig una versió d'esta i li la cantem aquest dia per veure si li agrada. I efectivament, sí, me ve que hi està tota la cançó descollonant-se i plorant de la risa i quan acaba... N'hi ha un vídeo. No, aquest vídeo és d'un altre dia. Així és un altre dia. Vaig intentar cantar-li-la, però no me'n recordat la lletra, me la vaig inventar, jo què sé, aquest vídeo, després ja la vaig tornar a escriure, ja quan s'havia mort. Però el dia que hi de Otos, que és quan la vaig estrenar, la canta i després ve, no, i me felicita, Cheche, diu... Cabró, és que li vaig posar a la meva gossa Anchi per la cançó esta, i ara que vega la meva gossa me'n recordaré i Paco. Està molt bé la cançó. Bueno, igual després, si tinguem un ratet, si som sobre temps, mos la podrà tocar, que m'ho ha dut la vas cantar també en l'homenatge que li feren, no? Les mans del Genovès, la vas cantar en el teatre. Correcte, en Apunt. Bé, de música ara parla'ns un poc perquè hem vist, un poc quasi de rebot, que has tret un disc en Montortal, perquè Montortal és el grup, no? Explica'ns com ha sigut això de fer este disc, que està molt bé, esta cançó que hem escoltat al principi. Si vols, Canyes i funk. Sí, jo el que me digueu vos ho conteste, si no és molt difícil. No, res, això són cançons que tenia així de fa 10 anys o més, que les feia en dos amigatxos del poble tota la vida, en Àlex i Dani. I les arranjarem ahir, pues, això farà uns quants anys ahir per tocar-les ahir en un parell de concerts que mos eixirem, però encara no les havien gravat. És dir, ostres, algun dia ho haurem de gravar, i al final este any passat mos han fet l'ànimo, les hem gravat, i la tonteria un poc era això, que mos ficarem de nom de grup Montortal, en diaris i en homenatge també a Motorhead, que el cantaor era d'Alcúdia, era l'Emmy Kilmister de tota la vida, també jugava frontoneta ahir en l'obra. I res, això, per fi ho hem tret ahir sense més pena i més glòria, però bueno... Perquè la idea és com es queda gravat ahir, però la idea és fer concerts o simplement... Sí, clar, sí. Si vos lloguen... Per favor, llogueu a aquest home, no s'arrepentireu. Te n'has anat, Sí, me n'he anat. Aquest lo de Motorhead, el cantant i tot això. Pregunta algo de pilota, va. Algo de pilota. Volia redona. preguntar-te, Montortal, poble, perquè és pedania d'Alcúdia, diu la cançó, no? És pedania, jo pensava que tenia entitat pròpia, és una entitat menor, com es diu això? És algo d'això, no és EATIM, que crec que és el nom que tenen, no sé si Cullà és EATIM, digues. Cullà de Carcaixent. Jesús Pobre, que és la pàtria dels sifoners, sí que és EATIM, digues, i no sé quins altres n'hi ha per ahir. Però sí, Montortal és pedania. És un poble curiós, no? Els tinguem subjugats. Sí. És un carrer només. Però a dia d'avui viu gent en Montortal. Però crec que unes 100 persones, viu més gent que en tots els ports. Sí, hòstia. Podríem fer el seu propi aplec i tot. Quasi res. Un poc més de música, un poc més. Però bueno, el disc
l'has deixat està en Bandcamp, per qui vulgui escoltar-lo, però en YouTube i en Spotify tot això no... Me la bufa. No. És que Spotify no l'ha gastat jo mai. No l'ha gastat mai. YouTube sí, jo el que més gasto per sentir música és això, YouTube, però perquè després ficar videoclips o directes ahí del que t'agrada i trobar ahí coses rares, perquè és que en Spotify al final te trobes només els que han pagat per estar ahí, que hasta fa 4 dies no estan ni els Beatles i ara crec que la meitat se n'han anat també per rotllos d'estos d'Israel i no sé què. Sí. S'acabarà, Spotify s'acabarà. Però, clar, jo pensava que els Beatles, i no sé si inclourà algun grup més, no estava perquè no volien, però és perquè n'hi ha que pagar i en diem, no paguem. Home, però també es paguen a ells. És que igual com ho tenia Michael Jackson i s'havia mort, igual... Ja, és veritat, li s'havia oblidat propietari. Això era de Michael Jackson? Sí, Michael Jackson tenia com en propietat l'obra dels Beatles. Ah, pensava que dies que era l'amo de Spotify. No. Però li va fer una xua... És que Paul McCartney, que era amigatxo d'ell, li va dir che, Michael Jackson, tu el que hauries de fer és invertir en música i crompar drets. I Michael Jackson li va fer la xua fosca així en la subhasta. Els drets dels Beatles va dir, vine pa que sí. Prena. Això igual en el Naked... En els Beatles Naked Podcast ja ho han parlat. I això és qui són? Bueno, uns companys de professió. Que recomanem escoltar a tot el món. Si no fan el podcast Noet, no claro, si no perquè es diu Naked. Naked. Bé, has tocat en molts grups, recentment hem vist en Gramoxone, ara sí que estàs girant, no?, en Gramoxone. Com ha sigut això, de tocar i cantar? Pues perquè tiraren a bolinxes, perquè estava ahí... No tiraré. Hòstia, és que estava borratxín, de fet se moria d'això el pobre, que en glòria estiga. I clar, com em faltava uno per fer-li la comparsa a Cayetano, me llogaren a mi. I ahí m'ha quedat. Cayetano, gran fotògrafo i cantant. I millor persona. Sí. Resulta, bueno, això volia parlar algun dia en ell, però resulta que en Favara, que és ell, n'hi ha com molts Cayetanos, però de nom Cayetano, i que han fet, ara no sé si continuen fent, algun sopar o dinar de Cayetanos. Calla. Sí, molt curiós, com en Alcúdia n'hi ha Oretos, però potser n'hi ha moltes més. Si feren un dinar... No te penses, jo crec que hi ha més Cayetanos ara avui dia. Bueno, en Alcúdia? No, sí. En Favareta. En Favara. Vale. Bueno, això, que has tocat també en quants grups més? En els Ullals, els Mare de Déus, M'hi sostingut. M'hi sostinqui? Això són des de la sintonia inicial. Sí, és de la inicial. nostra sintonia. Igual te sonen també. Sí, més grups vagament me sona algo. Mos oblida algun més? Pues no, ara mateix no els Ullals, Mare de Déus, molts, no? I què més, Vicent? Sí, és que no, te veig un poc cohibit perquè ha dit que vol que parlem de Piloto només. És que crec que no li agrada parlar d'ell. No li agrada parlar d'ell. Doncs parlem de Piloto. A veure, mos pots contar la història de la cançó Pililotaris? Pues mira, això va ser estaguent en mi sostingut que totes les cançons eren així de temàtica homoeròtica. Pues me vaig inspirar. Aquella de Brokeback Formigonera. Jo me'n recordo estaguent de xira mundial ahir un dia que actuàvem en Gata de Gorgos, li vaig dir a Artés, dic, ha tingut una idea per fer una cançó ahir sobre pililotaris homoeròtics. I va dir, muy bien, jo te la padrine. I així tira-li. Va eixir la idea. Clar, perquè ell canta en el disc, canta Josep, no? Canta Nisha, de fet. Clar, li fa la resposta. Claro. Sí. Pues au, ja està. Ja està. Pues vale, gràcies. Bueno, mos vegem en el pròxim episodi. No, però, bueno, mos ha dit un pardalet que punxaves música en el Marabunta. Sí, Això com és? Com ho heu sabut, això? Quin pardalet és? També eres DJ. Com es diu? Documentació, fem molt a fondo. Sí, és que fem... La veritat que per la feina que fem, tornem al principi. Sí. Si no mos corresponen en... És que mos ho ocorrem molt. Bueno, mos ho mereixem. Sí, llavors bé, ja pensava que venia així amb això, però no. Tot una promoció, no ho fem mai, que ho hauríem de fer més. Però bueno, quina música punxaves? Ui, de tot un poc, sobretot Britpop, que era el que s'estilava en l'època. Britpop, pues estos Blur i Oasis. Vaya. I Ocean Colorescent i tot això, sí. La gossa sorda. La gossa sorda, no. No havien nascut encara. Home, igual sí. En els anys 90 era. Home, havia nascut. Sí, home. El grup no, però ell sí. Sí. Bueno, després una... És que clar, així la idea era parlar de tu, Toni. Que ens contes la teva experiència vital. Que no, que està Amàlia Garrigós, una periodista, presenta moltes voltes... Bueno, jo l'he sentit dir Toni de l'Hostal, l'artista total. I és veritat que has tocat molts palos. Per exemple, l'humor, no? Això com va ser lo de rodar per ahí en María Juan? Pues no sé on mos coneguérem, crec que en el Quarto Fosc d'algun garito així sòrdid, però diguérem, podríem fer actuarem alguna vegada junts, i jo crec que va eixir d'ella, me digué, podríem fer alguna xarlotada, i pues sí, jo el que vulguis fem, i això, i fem un espectacle molt xulo, es dia Tendur Mon Amour,
i anàvem els dos, cada un més o menys feia lo seu, no? Ella feia més monòleg, jo feia les meues cançons i això, i interactuàvem un poc, i res, faríem ahir pues, igual 60 o 70 actuacions, però clar, al Per final tot el món. Sí, però passa que al final estàvem cremats ja i quasi no ens podíem veure, saps? Anàvem cada un a la seva limusina, el camerino separats, diguem, Estàveu enfadats, sí. ja... Home, inclús en Apunt, no? Vas fer... O sigui, lo que vas fer en Apunt en Comedians No. era paregut a lo que... No, jo feia la meva cançó, ella era la presentadora del programa, sí. Gràcies a ella vaig anar jo justet en l'últim programa que damunt el gravarem un any abans de que s'emetera perquè és quan canvia el govern, tot això, dic, ai mare, això ja no gira mai, al final el van treure, però any i pico més tard. No sabien què posar aquest dia, igual van dir. Pues igual. Com el Botifarra l'altre dia, que el van posar en Apunt. Sí, va tindre un èxit. Sí. Brutal. Que per cert, en l'últim capítol que van gravar en Núria, Garrido, que el van gravar en desembre, parlem de moltes coses. Han sigut com una espècie de Los Simpson, no? De coses molt profètiques. Per exemple, parlem de lo de Toni Cantó, que ja l'han... L'alcalde de Castellrugat. Això és el de Beniparrell, que jugava... No. I l'han suprimit, el programa. Sí. Lo de Trump també van dir, ojo en Trump... Sí, de fet li van dir, és una corresponsal... No saben a què es dedica, però ella és corresponsal, Núria és corresponsal periodista i està en Israel. Hola. I li van dir, hòstia, igual ara... I vingué a posta? Sí, va vindre a posta, en un vuelo charter. T'imagines. I li van dir, igual ara en Venezuela... Sí, en Venezuela igual tens faena i mira, xep. Bueno, es veia vindre, no és que siguem nosaltres. Allà ara està en Venezuela? No, encara no. En Israel. És possible que se'n vagi per allà total. Jo conec que li diuen Israel. Sí, yo también. Ara, molt denostat, ese nom. Molt denostat. Con día el de la NBA, los niños ya no se llaman Israel, Daimiel. Sí, pues no, la veritat que ja no... Però el que sí que es diuen és Joan, que bonico. Com aviat. I vas fer en Telesueca, vas fer de Joan Fuster, no? Perquè eres tu el que interpretava, com va ser allò de posar-te en la pell del més gran de Joan Fuster. Me deixava el bigot o m'afaitava el resto de la barba, me ficava unos llibres de cul de got i un batín que n'hi havia per ahir a casa abuela del Xungarro i res, fem ahir també però ahir la producció com era? N'hi havia molts milions? Ahir que no existien ni el podcast ni internet ni res. No existia res d'això. De fet no existia ni la TDT. El dia que feren l'apagó analògic en tota Espanya, només se quedava emetint que Telesueca i aquest dia mos feren famosos. Seria 100% d'audiència, no? Perquè veu que tiraren tots els programes de Mai Meu a seguir, sí. Això es pot recuperar ara mateix. Algun n'hi ha penjat en YouTuber, mira. Sí, jo l'he vist algun de... Bueno, de fet hi ha uno que de repent dius, jo no sóc Joan Fuster i com que te lleves la careta com i dius, no, soc Toni Xiquetete, això ho va veure. Xiquetete anava de Rei Mag. De Rei Mag, sí. Ostres. I estava davant de tots els xiquets i tot, va fer aixina... Que jo no soc Melchor, jo soc Xiquetete. Soc Xiquetete. Xiquets. Pobres. Bueno, entonces hem dit músic, humorista, no sé què, ballarí també ha sigut. Sí, actor. I actor porno, sí. Això ja m'ho has dit. Roca Sifredi, com era? Sí, Rocco Sifredi. Això sí que serà més difícil de trobar. Sí, aquests vídeos... Si busques en la deep web... Estan per ahí, no? Bueno, i també eres llicenciat en Filologia Roscana. Sí, la pregunta és, això de la Filologia Roscana, què és? Això m'ho vaig inventar jo per escriure la meva manera de parlar, perquè jo veia que els escriptors escrivien massa com si escriviren, saps? I no escrivien com si parlaren, que és el que hauríem de fer nosaltres per representar la parla, sobretot en els TVOs. Així que ho vaig inventar aposta per fer TVOs en valencià. El que passa és que ningú fa TVOs en valencià. No se'n fan, no? Desaprofitat, sí. I lo de Roscana, per què és? És el mal nom des d'Alcúdia, que ens diuen roscanos, perquè ens menjàvem les rosques de pa en postguerra, se supon, o a saber, jo què sé. Què tindríeu que fer? Fills de putes desnyaganyosos i es cara de soig. Els tenien enveja. Això no és de Sueca, no? No, és de... De Guadassuar. És de Guadassuar, volia dir Guadassuar, sí. Clar, en Alcúdia menjaven rosques i en roscanos, i en Alberic menjaven rates. I són rateros, cada un. Menjar lo que te ama. Lo que te ama. Bé, i... Què hem de fer? Bueno, pues, si vols, mira, anem ja a la pregunta del convidat. En Torís es diuen pixorros, no sé per què serà. Com? En Torís es diuen pixorros. Ah, sí? Perquè menjaven el que tenien. Pues mira, a veure, Toni, és que així sempre tu ho hauràs de fer després. La persona que ve convidar mos deixa una pregunta pel convidat següent, ¿vale?
Entonces, el convidat anterior... Que ja t'han dit qui és Núria, T'ha deixat una pregunta. corresponsal, vale, que és periodista. Vale. Ahí va. A veuràs. De quina manera t'informes cada dia per a saber el que passa al món? Si és que ho fas. Si és que ho fas. Clar que sí, jo entro encara en Twister, que ara no se diu Twister, ara se diu no sé com. X. No me'n recorde. No, X és una altra cosa. I ahir només queden que 8 i 9 perquè tots els altres se n'han passat a Buguesquí. Sí. Entonces ahí només estan dient que parides entre pel·lícules per descarregar així a pirates i porno, pues algú de vez en quan diu algun animaladixes, no? I t'enteres pues, lo de Venezuela i lo de Donald Trump i Israel i Irán, Palestina, ara tot també, Irán, que està ahí. muy bien, tot això. Pues, en Twitter. Sí, bueno, xarxes socials. A través de Twitter i els Witchinous són els que, no? Els informadors. Cartes que no lliguen. Pues nosaltres ara estàvem parlant de la filologia roscana que ho vas inventar per a... Bueno, no sé si va ser exprofesso per lo de la enciclopèdia. No, Anterior, va anterior. així era millor per això, per fer-te veus i per fer les cançons, les lletres de les cançons. Però hem nomenat ja que eres creador de la Valenciclopèdia i nosaltres hem estat pegant-li una miradeta estos dies preparant el programa. Estat informant-nos en ella. Anem a preguntar-te per alguna de les coses que apareixen en esta enciclopèdia alternativa i si el pareix, pues les anem comentant, ¿vale? Okay. No sé si te'n recordes. Tu recordes, segons l'enciclopèdia, en quin poble es va produir el rècord del món del xe més llarg mai pronunciat? Ai, doncs no me'n recordo perquè aquest article segurament no l'escriuria jo. Veus? És que n'hi havia 8 i 9 ahí que També, com en la Wikipedia, no? Pues així diu que va ser en Sueca. Ostres. I va durar 31 anys, 8 mesos, 2 dies, 1 hora, 34 minuts, 22 segons, 23, 24, 25, així. I perquè continua, no? Sí, és fàcil, perquè això estarà desfasat ja. Perquè en Sueca tenen molta fama, no?, d'allargar els xers. Sí. És per això. Però ho faria algú d'allí. Sí. L'altra que, no sé si l'Albert ha escrit. A veure si ara totes les que hem tret ningú l'ha escrit ell. Doncs és fàcil. Esta seria que mos contares, perquè si no m'ho contes tu, no té per què ser el que posa la Valenciclopèdia. Per què té blau la senyera? Què va passar el dia que Jaume I va conquerir València? Ah, això crec que sí que la vaig escriure jo, que era la goma dels canoncillos del rei Chom. Sí, si m'ho pots contar. Que la goma se va passar, clar, entonces només queda que la tela, que és d'ahir d'on tragueren ahir el penó de la conquesta. Vaja, que realment sí que estava el blau, però la goma... Claro, això està constatat ahir. Vicent Baidal en la seva tesi ho fica. Tu t'informaves, no?, d'aixes fonts, contrastaves i Clar que sí, entonces no n'hi havia Twitter, ho havia de buscar en la Deep Web. Vale, esta. Quin nom té el poble en el que gravem este podcast, segons la Valenciclopèdia? Hombre, això també el vaig escriure jo. Això sí, no? Què fica, Castelló d'Estachoneig o quin? N'hi ha dos versions. Igual però això és una, no? Castelló d'Estachoneig és una, i l'altra és Castelló de la Frontera. Ah, sí, molt bo, clar, perquè com està entremig ahí no s'aclareixen si és Castelló de Cargaixent o Castelló de Xat i va molt bé. Sí. Bueno, els estudiosos diuen que això de Cargaixent no està molt clar, si va existir o no. El que l'altre dia en Instagram també en el podcast La Comunitat Valenciana, i no sé si va ser Màxim, va dir el Castelló de Veritat. I de fet tu vas dir, se referia a Morat. El nostre va dir, hòstia, també està bé com a nom de... Castelló de Veritat. Castelló de Veritat. Anem afegint, no? Anem afegint no n'hi ha prou. apellidos. Vale, l'altra. Una paraula, esta és l'entrada sobre una paraula. És una referida a les persones que es tanquen en casa a llegir TVOs, a fer-se la mà o a editar la Wikipedia. Com se coneixen aquestes persones? Què és gaviot? Gaviot. Claro, això és molt alcudià. Sí, no? La paraula gaviota, si no l'heu sentit, de veritat. No. Jo sí que l'he sentit alguna vegada. I si és mal gaviot? Però d'algú d'Alcúdia que li diu. Pues no ho sé si seria d'algú d'Alcúdia. Ha traspassat fronteres. Sí, de fet donava exemples. Estic gaviot i tu gaviot. Sí. I si és mal gaviot. Un exemple que tampoc és que ajuden molt. No ajuden molt. Entendre. És un poc com el Maur, no sé, això és més de la pobla o d'això, no? El Maur, i tu i el Maur. Però està bé lo de que en cada poble hi hagi el seu... con la seva manera de referir-se a sí, no sé quina... Home, exactament això no, però sí que vols dir concretament a aquest tipus de persones. No, pues, per exemple, el que han dit alguna vegada és Maero, i tu Maero. Ah, Maero. No sé si gaviot és la que digueu... No sé si Maero això ho conec jo de Sueca, però Maero és un poc de Gina com tio Gina Bas, no? Maero es diu en Antella. La Maera. Claro. Ah, clar, però això pels que baixaven des d'això. Sí. Així, això. Ah, sí. Està bé, lo dels malnoms estos o insults, pràcticament. A mi m'agrada molt és que són paraula composta.
Per exemple. Agarramantes, enganyahueles, botasèquies, trencalàpides... Això no ho has sentit. Us de, marxen, us de pipes. Una cosa que m'agradi molt. No sé. Trencaperols, Trencaperols. La última... xafacharcos. Xafacharcos. Sí, és que podíem estar un bon rato. Hasta que es faci El 1, 2, 3, no? El 1, 2, 3. Això és un poc pregunta, però també és un retret, perquè Paco Cabanes no té entrada en la Valenciclopèdia. Calla, això és de veres, no Això me'n és de veres. recordava. Quin és l'únic Paco que té entrada? Ai, què serà el tio Paco quin? No ho sé. Refresqueu-me la memòria. Paco, una altra persona que agita així molt referenciar. Sí? És Paco Nadal. Paco Nadal. Té d'entraves, però això em penso que no la faria Sí, jo tampoc. Què fica? Diu una cosa molt estranya sobre la secta dels pomelos. Bueno, és que clar, si la va fer... No Claro, la és que si no la vas fer tu, però igual, per si el sonava la història. Es veu que, segons la... Ara parlo de memòria perquè això no ho tinc escrit. Es veu que ell tenia molts pomelos molts pomelos plantats, o arbres del pomelo, no sé com es diu, Sí. pomelers, Pomeler. el que siga. Sí. I es dedicava a anar envenenant els caquiers i les taronges del voltant perquè els seus pomelos tingueren com més preeminència. Si ho fica en la Valenciclopèdia serà de veres. Serà de veres. Igual que lo del telexut, que jo no ho coneixia, això. Home, jo sí, el programa ha arribat a veure'l. Tu Telexut. eres molt major. Jo me'n recordo del Paco, però d'això no. El Telexut era un programa de futbol, Ai. i així del futbol. Però bueno, era que n'hi havia un porter, Furgol. Furgol, n'hi havia un porter com ahir, no sé si quasi mig professional, i cridaven per telèfon i la persona que cridava havia d'apretar un dels números i segons el número que apretava el xut anava a una part o a l'altra i havia de fer-li gol al porter. Sí, sí. Impressionant. Jo era un dels meus programes preferits. Superdigital, això se verien a tota la PlayStation i tot Això era una cosa Tu m'ho has increïble. comentat esmorzant que tens un joc preparat relatiu a la pilota valenciana, com un joc de cartes. Joc de Me'l vols cartes. explicar? Sí, Perquè, espera forrar-me. Va que si no s'explica en imatge igual no s'acaba de... bueno, Però bueno, la idea, La idea. el concepte. Pues res, això, fer un xoc de cartes per representar el xoc de la pilota i perquè puguis jugar. La gràcia és que se pot jugar en qualsevol baralla normal i corrent, siga d'estes del truc o del pòquer. I és això, gastes les cartes per representar el que seria l'espai del trinquet, no? I pots jugar a escala i corda o a raspar, depenent de com fiques ahí l'escenari i tot el qual. Bueno. ho deixem ahí. Ara lo mal és que algú igual ho escolta Patenta i el patenta Però, Bueno, però t'ho és- has d'inventar, que és lo d'això. però és un joc Jo vaig popular. tardar una És- vesprada en inventar-me, ho saps? Joder, poca broma. Li tiren hores. No, però el que poden fer és fer-lo rotllo, pues això, com un joc tipus la fallera calavera, en les seues cartes, que no siga gastar les de... Però això, les de pòquer o... La baralla espanyola, no? Claro, i fer un joc de taula d'estos que s'estilen ara, no sé. Això s'estila molt, que deia aquella... Sí. Sí, sí. Pues bé, ja està. Ja Ja està, avui Hola. això va... Això va que vola. Espera, l'entrada de la Corregudet. pilota valenciana l'ha buscat, perquè això crec que sí que Sí existeix. que t'entra, sí que t'entra. Sí, que sí, la no vaig sé. buscar. Tens col·lecció ahí. Ara te la... Ara. Però, si Toni, vols te la... Ixa me la sé de memòria. Que ixa sí que Contamos, la sé jo. contamos, Què sí, passa? sí. com era? No, que la pilota valenciana és la de l'esport tradicional ahí, que és la que juguen 11 contra 11 en una... i si juga al Madrid són 11 contra 12 i la pilota juguen en una pilota de baqueta que es diu de baqueta perquè està ataques, no tinguem per ahí. és blanca, ahí tinguem una. no, és més Ah, gran, eixa no és. gran, és blanca en taques negres perquè està fet amb pell de vaca, de veres, per això, això és la pilota valenciana autèntica. Tu has Això és jugat? una imitació. Tu, el que és jugar a pilota, Sí, però en escola ja no me'n recordo ni com se jugava, ni les regles, ni res. complicat. Bueno, també feies una cosa, no sé, segur que te'n recordes, que és que escrivies la Innocentà en pilota viu. Tots els anys fem el 28 de desembre, escrivim una Innocentà. Una d'elles, esta jo crec que era de veres, que se va trobar en no sé quina cova, no? Que n'hi havia restes d'una partida Una de pilota. cova de no? cullera. Què és el que era de veres? Que se trobava? La No, que se Innocentà? trobava. Això no sé si era Innocentà o era... No sé, n'hi hauria que mirar la data. Però sí, es va trobar en pintures rupestres i això jo crec que ho vas investigar tu. Això no tingué recordo mal. polèmica, jo no sé si qui comenta això. Ja està bé de dir en parides, no sé què. Sí. És que la gent s'enfada molt, Sí, últimament estem veient que la gent s'enfada No sé, molt. no passa res. Tranquil. Tranquil. Un altre recorde. D'Innocentà. N'hi ha una que no vas arribar a escriure perquè potser era de veres i no era per Dia dels Innocents, Ah, ja. que era lo de l'individual de llargues.
Te recordes? de veres, ja la volien fer tots els Això es anys va quedar- i mai aixia. Ostres, però això està molt bé. Es va quedar ahí... Fer un individual de llargues. Sí. Hòstia. Sí, home. Pues a lo millor si jugara només una persona jo acabaria d'entendre el funcionament, perquè no n'hi ha manera. Sí, no, és complicat. Tu el sabries explicar, El que les llargues vol individual. el funcionament de les llargues. Ostres, és que si no eres nascut ahir després de 3 generacions, jo me penso que no pots entendre el funcionament de les Pues ja ratlles. Sí que crec que passa que si has jugat a llargues ho entens més. Home, Que si, claro. que si simplement ho veus des de fora, saps? Vull dir, jo crec que si un dia te poses a jugar Ja. ho entens en seguida. Però clar, explicat és raro, perquè ara la posen, perquè ara la lleven... Sí, sí. Jo un vaig dia estar farem. cada setmana a la UAR, ahir jugaran... Sí, ahir juguen a llargues i a Bueno, Perxa. a veure si pille. Ahir a Palma. A veure si pille. Pues no res. Pues bé, Sí. anem ja al joc del trinquet. Han tocat tots els palos, és els han que- tocat ràpid, home, però a l'han veure, tocat tots. sempre hi ha coses que parlar, però Sí. com nosaltres mos cenyim al guió, així mos trauen d'ahir ja, Ai. mos preguem, no Jo sé, també, no jo som sempre d'impro- vaig... Jo totes les parides que molla està tot escrit. Està tot Tu escrit, no? guionitzat. Però bueno, ell no volia que parlaren de pilota. Pues ara, Pues ara anem al joc del trinquet. Bé, ara anem a fer-te 4 preguntes, una Jugar a per trinquet. 15... No, que cante. Sí, no, això anava a dir això. Que- Què fem, lo de la cançó? Bueno, al final. Al final? Sí, Sí, Ah. perquè l'ha d'assajar, que no me'n Per recordo. acomiadar Sí, el, sí. el capítol. com era el capítol. Bé, doncs va, te fem les preguntes. Aquestes sí que són de tipus trivial ja. de test, ¿vale? Cada pregunta són 15 o com sí, això, vale. has de concentrar-te. 15. El llibre Colp a colp és un mostrari de paraules, expressions dites i fraseologia genuïna de la pilota valenciana. Qui és l'autor? Pac! Espera, bueno, ja ho saps, però vaig a dir-te... N'hi ha opcions, n'hi ha Ai, opcions. vale, va. Ricard Sant Andreu, Ixe, crec que és Ixe. Víctor Iñurria, Ai, Ixe no sé qui és. Sergi Durbà Ixe no me sona, però tampoc... i José Luis López Vázquez. Ah, Ixe últim, Ixe. I això últim. Però Bueno, no era, entonces- era mostrari o mostruari? Este crec que era mostrari. Mostrari, vale. Bé, per tant, la resposta és, la teua? José Luis López Vázquez. Oh! Tu el veies, Has tirat. Claro, és que Sí que ho sap. sí que ho sap, ja sé que ho sap. Però bé, però... ha porrat No passa No, voluntàriament. jo anava a dir-te quan crec anava que a sí dir que ho Alberto sap. Soldado, però si no així estan les opcions era que no és. No és, no és. Bueno, El digues soldador l'opció, no és. que si no mos quedarem... És de veres, alguna vegada m'ho va passar Sí, va ser en el cotxe. el que col·leccionava cotxes que Javi de Massalfassar col·lecciona i arregla cotxes pilotari d'època. així llarg. Sí, saps qui és, no? Però de cotxes de deberes, no de xoguet. Sí, sí, no, de veres, i el fanar i tot això. Sí, home. Arrea, cotxero. I va ser una de les preguntes i després no vam dir la resposta. En aquest cas és Sergi Durbà, que no sé si el Ai, coneixes. pues me sona d'algo, però no... Que no sé si quan Me isca vol sonar. este programa publicat ja haurà tret... Sí, té un llibre que es diu Pelayo Blues, Pelayo que Blues. està ara en el forn. Està Que ahí. que l'ha escrit en anglès? Pues es veu que sí. Ah, Haurà tret- Pelayo Blues, seria. aplegarà més gent, muy bien. Segur. Very para well. llegar a más gente. Bé, 30. L'activista cultural i polític valencianista Josep Lluís Bauset, fill predilecte de l'Alcúdia, va ser un dels grans cronistes de la pilota. Tot i que va viure quasi tota la seva vida en l'Alcúdia, on va néixer Bauset? Que ja ho vam dit antes. Van, Ai, les opcions, donem vale, opcions. sí, perdona. Catarroja, Paiporta, Montortal o Alcúdia de Crespins. Ai, pues mira, tinc dubte entre... Ho ha dit antes ja. Calla, ho ha dit antes, però anava a dir Picanya, saps? És que tenia dubte d'això, però això... Són pobles germans. Crec que va ser Paiporta. Paiporta. En Paiporta. Molt bé. No va arribar a veure Paiporta inundar, no? O sí? No, que No, colló. No, ja estava allà. Estava en Ja l'altre estava costat. en l'altre costat. Bé, val. Tercera pregunta. El trinquet de quin poble va tancar les seues portes per la caiguda d'una roca de diverses tones de pes? Opció A, Cullera. Això no fem que... Això no fem Vols que te la diga? Opció B, Vilavella. Opció C, Montesa. I opció D, Rocafort. Ben jugat, Rocafort. això. Ostres, Que això és com era una una trampa. tona Sí. Puc demanar el comodín de la de la llamada? llamada. Si no n'hi ha comodins. I li I toquem, del público. li toquem a la meva amiga Concha de la Vilavella perquè me és despeja molt la important, per tant. incògnita. Vilavella. Bé, la no? vella, molt bé, molt bé. Recomanem, o ho posarem nosaltres, la foto ixa, no? Sí, clar, és que ho van dir
capítol, que Sí? per lo que siga va ser un... Bueno, que no ho van dir al final, no va ser si més. no s'ha publicat, és que no ho han N'hi ha una dit. foto ahí molt guapa de Paco Poyato. És igual que el programa de Toni Cantó, que si no l'ha vist ningú és que Clar, no ha existit. existeix. Si un arbre... Això ho vam parlar una volta. Sí. Si un arbre Cau en un un bosc i no ho escolta ningú, ha caigut. Ha caigut. O no ha caigut. Té raó. Aia, Tu què diries? Bueno, la pregunta ja vam parlar d'això. és igual, molt no tornem. existencialista. Total, que sí que la foto de Paco Poyato que va publicar un article en Ferida i està molt guapa, hi ha una persona dalt del cul de l'ot i Hòstia. està molt guai. I es veu que va durar superpoquet. Bueno, l'autor Sergi Durbà també té un llibre Colló. que es diu Colló. Trinquets trencats, que parla d'altres trinquets. Pues però- patrocina o algo. Pareix que me patrocina. Sí, no, al principi el citem Jo per lo molt. menos voldria llegir el llibre més que siga de Baez. No, ja que no menem tant. Que menos, Que que mos menos. envie. És que si no, això no m'ho Però tu l'anglès compte. l'entendràs? Jo sí. Perquè jo no. Jo tinc, Ja- el, ja jo em tinc el H3 Ja faràs d'anglès. un resum. faràs un resum. Bé, última pregunta, joc. Amparo Pascual és una artesana que elabora pilotes de badana. D'on és Amparo? Aia, Pues sí. Opció A, Agullent, opció B, Montaverner, opció C, Riola i opció D, Badanalona. Ojo, M'ha costat, m'ha i costat. era, Molt bé. ai, doncs jo estic per dir l'última perquè badana, però, Clar, però és de pregunta badana, trampa, evitar, badana perquè bona. has dit que fa pilotes de baqueta, no? Entonces, Esta de badana, Esta de badana. Entonces no serà d'ahir. Ai, pues no ho sé, perquè i de Riola és el papi, entonces haurà de ser... Quines són les dues primeres que m'has dit? Montaverner i Agullent. Ai, pues no sé quina de les dues... I damunt estan les dues allà en la vall d'Albaida, pues no sé. Igual serà d'entremig, serà d'Atsamenta d'Albaida. Mira, l'altre dia vaig estar jo allí, una geneta. Allí també podia caure una pedra al camp de futbol, no? Igual que en el Sí, trinquer sí, de està Vilavella. allí escarbat dins del... Collo, Com has dit que li diuen de cognom? Pascual. Ah, pues no ho sé. Pues entonces serà de Montaverner. Oh, me cague en la mà. És d'Agullent. Com ha quedat? Ha guanyat 30, vale 15. Vale 15 monatros, Vale 15. Toni. Ai, Bueno, però no m'ha acabat el joc, s'ha quedat ahí pendent. No. Ja l'acabarem. Però, bueno, pues ara sí que ja, si mos fas ahí el recital, si vols, Sí, vale. per ahí... Això ho podíem fer, cada que vinga un artista. Que No, o sense que no sigui artista, recite que se algo. cante una cançó. Portem una guitarra i que... Estaria bé. A Sí, mi m'agrada com l'actua. que la gent cante. pues sí, és bonic. Rollo karaoke. Pues- Pues vale. Paco, Paco, recordes tots els temps passats. Paco, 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 quan no el podien guanyar, ni jugant en witch i nous, ni jugant lliga dels sous. Per del cor d'au a raspall. Paco, portes el nom del teu poble. Allà on vas omplis trinquets. Tots els xiquets voldrien ser com tu, perquè eres el número 1. Paco, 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 no es pot dir que no han provat. Paco, Paco, Paco. Vas arribar a Al final veure... ho han fet sense presentació. Sí, però ho ja han fet està. sense presentació, Allò- a tocar allà. Tu vas arribar a veure el jugar, a Paco? Sí, però aixina de xirigota, una partida de Ah, d'estes frontó. que ja era major. Sí, sí, aixina de festes i d'això, clar. Claro, és que... Però sí, de quan en quan l'home Pot pues, calar. encara li diuen «Che, vine i pegar 4 pilotaes», però ja no estava en el seu màxim esplendor. Home, clar. Ja ho tenia bé. En vídeos l'han vist, no? Ja ho tenia Sobretot. Sí. Pues bé, Toni, volem fer-te un obsequi. Ah, però això és així en directe. Era així en directe? És que, bueno, sí, diguem que des de... Si no se mos oblida, els convidats els regalem la pilota A oficial. vegades vos passa. Sí, Bueno, la primera vegada, perquè estàvem en el directe. està en el directe, tenim el cap en mil llocs, si mos va passar, però sí, regalem una pilota de bar trinquet Per a tu.
Sí, que perquè guai, jugues Que allí. disposes d'ella conforme tu... Exacte. Si pots fer el que vulguis d'ella, no? Sí. Si vols jugar a pilota, bé, si no, també. I bé, doncs ja està. Ja estaria. Ja està. Si vols dir alguna cosa, alguna alegato que vulguis dir a l'audiència. Que res, que aneu al trinquet, perquè està Exacte, xulo. És que sí. igual com els moros van a la Meca, doncs nosaltres hauríem d'anar al trinquet una vegada en la vida, més que siga. Que te pegui una pilota al cap com a Sergi d'Urbà, que li va fer un trau fatxeca. Ah, sí? Home, a mi no m'han fet trau, però també m'han pegat. Pregunteu-li quan vinga. I si no, el trinquet, el gastro-trinquet. Més que sí. Claro, a fer Al gastro. bar, fer al bar, gastro. fer gastro. Molt bé, che. Pues bé, ara sí que es diguem sempre que en veuremos. En veurem junts. Adéu. Adéu. Adiós. Adiós. I